I Núria Gibert, ballesana, exmilitant de Maulets i de l'Assemblea Popular per l'Habitatge. És regidora de la CUP a Sant Cugat, portaveu del Secretariat Nacional i número 10 per Barcelona. La meva història es remunta als anys 70. En plena dictadura franquista, Tarragona va viure una onada d'immigració, majoritàriament del sud d'Espanya. En el moment que es van instal·lar a casa nostra, les condicions de vida eren miserables. Els homes treballaven a la construcció i les dones ens van poder incorporar al món laboral, perquè aquí el capital va invertir en fàbriques. Es treballava en unes condicions molt precàries, amb una explotació que sovint començava als 14 anys i implicava una gran quantitat d'hores extres. Eren poques les persones que teníem consciència de classe i ens atrevíem a militar alguna organització d'esquerres. Des de la clandestinitat lluitàvem per abolir la diferència de classes, per un treball i una vida digna. Pensàvem que la revolució era possible, però ja en aquells temps la defensa d'una Catalunya lliure s'identificava amb la burgesia catalana. Si estaves al costat del proletariat, no estava ben vist que reivindiquessis la teva terra, la teva cultura, la teva llengua. En molts sectors es respirava un cert menyspreu per la causa catalana. Tot plegat acompanyat d'una dictadura que ens tenia la boca tancada i el puny ben amagat. Jo mateixa vaig patir el franquisme en la vessant més dura, la repressió dels grisos física i psicològica i la presó. Encara m'emociono quan recordo aquells dies i les hores que vaig passar a mans d'aquells criminals uniformats a la comissaria freda i bruta del que avui és la Càmera de Comerç. Moltes de les que lluitàvem vam dipositar les nostres esperances i la nostra confiança en la transició. Ens vam equivocar. El règim del 78, adeu de la dictadura franquista, ens ha deixat un panorama desolador i de submissió a la monarquia borbònica, principalment per la classe treballadora. Tant aquí com a la resta de l'Estat espanyol hi governa el mandat de l'economia, consolidant les privatitzacions dels serveis públics: sanitat, aigua, educació, comunicacions, etc. També mercadejant amb drets fonamentals com és l'habitatge, retallant en drets laborals, les jubilacions i les pensions, i com a conseqüència condemnant-nos a la pobresa. I tot això amb un autonomisme català totalment esmicolat. 45 lleis aprovades al govern de Catalunya han estat suspeses. I el més trist és que ara, com abans, una part de les esquerres clàssiques continuen mirant cap a una altra banda. Renuncien a reivindicar obertament el dret d'autodeterminació, el que hauria de ser un pilar de qualsevol partit que defensi la democràcia radical. Es miren les manifestacions des d'una butaca i ara posen el crit al cel i s'escandalitzen del que està passant. Estic tipa
de sentir que hem enganyat el poble i que el referèndum era il·legal. Això és tan nefast com l'aplicació del 155. Apel·lant al diàleg, no hi ha ningú... Apel·lant al diàleg, no s'arriba enlloc quan a l'altra banda no hi ha ningú amb qui dialogar. La monarquia, el poder polític i el judicial no estan disposats a respectar el nostre dret d'autodeterminació i per això faran servir totes les armes repressores que calguin. I us dic una cosa. A la CUP se l'ha criticat molt pels pressupostos del 2016, però ara, com fa un any, la CUP està on s'ha d'estar, per estirar la corda tant com sigui necessari. I ara, davant la convocatòria d'eleccions, ens cal més que mai resistir l'embat repressiu de l'Estat. Per això, jo, que no som militant de la CUP, vaig acceptar el repte de formar part d'aquesta llista. Arribats a aquest punt, hi ha certes coses que des de la meva humil opinió haurien de tenir presents. Cal exigir i aconseguir la llibertat i amnistia de tots els presos polítics. Però això no ha d'impedir que fem realitat la república. No podem acceptar millores del finançament ni pactes fiscals com a monedes de canvi. Tenim el deure de prendre l'heredatge del procés de ruptura amb l'Estat espanyol i construir la República Catalana. Per això hem de ser membres actius dintre de les organitzacions populars a partir de les assemblees. Cal impulsar, i això és molt important, el sindicalisme combatiu per implicar la classe treballadora en la construcció de la república. I alhora hem de fer front i desmentir l'idea que ha estat un procés liderat per la burgesia catalana. Hem d'exigir polítiques socials i forçar un pla de xoc que doni resposta a les necessitats socials. I hem de fer possible el desenvolupament de la llei de transitorietat. En definitiva, hem de trencar amb l'Estat espanyol. Per què volem? Fugir d'un règim opressor, feixista, monàrquic, d'una Constitució podrida i d'un nacionalisme ranci i vegetiu. Visca la República Catalana! Visca! Hola. Sentiu? Bona tarda, com esteu? Bon vespre. Gràcies als companys de Tarragona que ho han muntat, als companys de les comarques de Tarragona, no només hi ha gent d'aquí de la ciutat, gràcies als companys incansables de l'estructura nacional, gràcies als periodistes que fa molts dies que ens segueixen i ens senten repetir incansables el mateix, perquè no variem, allà on anem no variem. Diem el mateix, perquè el mateix val per Tarragona, per Barcelona, pel Vallès, pel conjunt dels països catalans. Bona tarda, avui em toca parlar de feminisme, perquè sabeu que és una de les nostres potes essencials, un dels nostres eixos, les nostres mirades, és allò com volem construir, la manera com volem construir la república. I vull començar amb un record de les sense nom, les que surten sovint sense els noms i sense els cognoms i només tenen doncs, un adjectiu, un apel·latiu, una definició del que es dedicaven o què feien o per què.
la Carmen, la Gloria, la Dolores, la Lady, la Margaret, la Rosa, la Fatua, la Irina, la Felicidad, la María, la Jessie, la Marisela, la Josefa, la Charita, la Carmen, la Belina, l'Amparo, la Paula, la Kirsti i algunes més que no he aconseguit ni tan sols saber el nom fins a 46 dones assassinades amb el que va d'any en els Països Catalans. Per elles no us oblidarem, vetllarem per la vostra memòria i us posarem nom sempre. Per elles, doncs, aquest primer record. Ens trobem, efectivament, ens trobem dia sí, dia també, un degoteig cruel, pesat, absurd, la part més crua, la part més irreversible, perquè de la mort no se'n pot tornar, d'aquesta muntanya, d'aquest iceberg de desigualtats i violències que patim les dones pel fet de ser dones. Aquestes 43 i les més de 25.000 denúncies per violència masclista en el que portem d'any també només als Països Catalans. I una de cada tres dones hem patit en algun moment violència sexual o masclista. Un, dos, tres, un, dos, tres i fins al final de l'auditori. Una de cada tres dones d'arreu del món han patit en algun moment de la seva vida violència sexual. La violència física, la violència psicològica són una autèntica pandèmia. És un autèntic problema de salut pública mundial. És una autèntica atrocitat que ens estan matant cada dia i cada dia. Últimament, sembla que se'n parla molt d'aquesta violència. Segur que no prou, segur que no prou, perquè ahir ho deia la Maria Rovira, parlava de feminisme i deia què passaria si en comptes de 45 dones fossin 45 banquers? Ho deixo a l'aire, però m'hi jugo un pèsol que estaríem parlant-ne moltíssim més. Però és cert que últimament sembla, doncs efectivament, que se'n parla més. I pensem des de la CUP que sens dubte és gràcies i s'ha de tenir gratitud a la feina incansable que dones com la Muntsa, les feministes, conjurades, enxarxades, que han lluitat contra vent i marea durant generacions i generacions i que a poc han anat conquistant drets, a poc han anat posant els debats sobre la taula, a poc han anat assenyalant d'on naixien aquestes violències, a poc han anat assenyalant una estructura absolutament desigual que es nodreix d'aquesta desigualtat que es diu patriarcat. I totes aquestes dones, totes aquestes lluitadores mereixen un reconeixement necessari perquè hi són, només s'han de rescatar de la història i per tant ens han precedit i ens toca humilment ser com a feministes i com a lluitadores donar-los les gràcies, perquè ser feminista no és fàcil. Si algú no ho sabia, ja li dic d'entrada, no ho ha estat mai, no ho és ara i no ho era amb les sufragistes, per exemple, les que per cert ja se les insultava amb els mateixos insultos, amb els mateixos insults que ens sentim les feministes avui. Gorda, lletja, busca't un marit, malfollada, mal caràcter, etc, etc. L'únic que no els deien era feminazi, perquè clar, com que era abans, diguéssim de l'Holocaust nazi, doncs això no els hi podien dir, però tot el més era exactament calcat. No ha sigut mai fàcil ser feminista. És igual que siguis doncs, una sufragista que una actriu molt reconeguda a Hollywood que una diputada de la CUP que s'ha de sentir dia sí, dia també, a parlar de la seva aparença física i a parlar de qüestions que no tenen res a veure amb el projecte polític que defensa. La voluntat de disciplinar-nos perquè tornem allà d'on no hauríem d'haver sortit és hegemònica, absolutament. I a l'altra banda, per sort, el però, hi ha el desvetllament que parlàvem, no? Que comença a ser-ho també. No hegemònic del tot, no podem cantar victòria, però sí que és cert que cada cop les dones sabem, no? La gent no se n'adona del poder que té, doncs les dones ens estem adonant, ens en comencem a adonar del poder que tenim. Deixeu-me que us expliqui molt breument la meva experiència amb l'inici del pensament crític, no? Amb el descobrir que el món efectivament està regit per relacions de poder. Va ser un 8 de març, fa 20 anys, o sigui, era molt més xavala del que ara sóc,
I va ser doncs, amb un grup de noies en un 8 de març en una manifestació. Pot semblar infantil o fins i tot pot semblar instintiu, un punt naïf, però molts anys després vaig veure que aquella primera experiència de posar-li nom, d'entendre què eren això les relacions de poder, perquè totes es concentraven en el meu cos i en les contradiccions que generava la vida, d'aquell acolliment, doncs allò se'n deia sororitat i que seria un element bàsic per lluitar contra aquest patriarcat tan transversal i tan profund. La primera contradicció capital vida. I aposto, per això ho deia, no per parlar de mi, sinó perquè aposto que la majoria de les dones que avui estem aquí, de les persones que s'identifiquen com a dona, de les persones amb desitjos sexuals no heteronormatius, etc, la primera contradicció capital vida, el primer acostament que han fet amb el pensament crític ha sigut a través del cos, no? A través d'aquesta mirada. I per tant, crec que és aquest naixement, aquesta primera contradicció que ens posa al món i ens situa i ens diu que hi ha persones que són de primera i hi ha persones que són de segona, les que després ens obriran tota una altra sèrie de mirades al món. Perquè aquesta opressió, l'heteropatriarcal, ens atravessa des de nenes, ens atravessa el cos, és gairebé palpable, és un sistema cultural de creences que es construeix i ens vol fer filles sanes del patriarcat i ens adjudica doncs, uns papers molt encorsetats que hauran de definir totes les nostres accions i per sempre i desempallegar-se'n de tot aquest rèdit cultural, de tot aquest bagatge històric, de totes aquestes opressions socials, de totes aquestes coses apreses. És una tasca feixuga, llarga i permanent. I per sort, doncs, com dèiem, tenim l'enorme precedent de la lluita i exemples que només hem de rescatar, que ens hem de formar, que ens hem d'emmirallar. I per sort, cada cop tenim més referents i tenim més companyes i tenim més maneres d'enfocar la vida i més feminismes i més plurals i més diversos. I des d'aquesta generositat de saber que el meu feminisme no és el millor, sinó que entre tots construïm una nova manera de fer política, és des d'on el feminisme té una potencialitat absolutament absoluta, no? Brutal. El cos és l'última i la primera frontera del capitalisme, és al final, és tot allò que tenim, i en la furibunda reconeixement, la primera i capdalt contradicció amb el capital, no? Ser o identificar-se com a dona. La contradicció es resumeix molt sintèticament. El capital ens necessita, i ens necessita pobres i ens necessita invisibles. La meitat que els homes amb pensions contributives, una bretxa salarial que genera dependència a llarg termini, molta més feina parcial, menys cobertura social, la tasca ingent mai reconeguda de les tasques de cura i reproducció. Sostenim el pes de fer reproduir la nostra societat i això mai està suficientment valorat. Les joves de 25 anys tenen 5 vegades més risc de pobresa que els nois de la seva pròpia edat. En definitiva, menys poder, menys diners, més vulnerables a la violència, menys accés a l'educació i a la sanitat i menys accés en espais polítics i en presa de decisió. Doncs diem que prou, que ja està bé, que ja n'hi ha prou, que està molt bé, que d'acord, que prou. Que amb nosaltres no ens hi comptin per ser espectadores mentre es fa política en contra de nosaltres i a costa de nosaltres. Que no només som les netes de les bruixes que no van poder cremar, sinó que som les netes de les bruixes que no van poder cremar i segurament d'algunes que també van cremar i a més tenim ganes de mambo. Que n'estem tipes, que n'estem fartes, que n'estem fins al monyo. Que volem ser protagonistes, volem parlar de vida, volem parlar de vida, volem construir una república feminista perquè volem estar vives i volem tenir vides dignes. I això, senyors i senyores, no hi ha objectiu més noble a la vida. Volem fer de la violència, de la lluita contra la violència masclista, una qüestió d'estat. Volem garantir el dret al propi cos i a la vida i a la llibertat sexual, avortament lliure i gratuït. Volem trencar amb la divisió del treball. Volem establir una escola laica i coeducadora, no una escola misògena que inculca valors d'odi a les dones i homofòbia. Volem eliminar una llei d'estrangeria que condemna les dones migrades doblement condemnades a la invisibilitat i a la marginalitat. Volem valorar la diferència i reconèixer les interseccionalitats perquè són el que ens fan una societat
rica, plural i diversa, perquè ens volen fer creure, ara fa temps que ens volen fer creure que això va d'identitats, que nosaltres volem contraposar dues identitats perquè estem molt obsessionades amb la solidaritat. No. No va d'identitats això, va de voluntats, perquè les identitats ho sabem, les dones, però la classe treballadora ho sabem, són diverses, van d'orígens, amb diferents orígens, amb diferents tons de pell, amb diferents llengües, amb diferents desitjos, orientacions sexuals, amb diferents rols, etc. No hi ha una sola identitat i no permetrem que ens contraposin, a les identitats ni ens enverinin els debats amb debats essencialistes. No n'hi ha prou amb un apartat que posi feminismes als programes electorals. No n'hi ha prou amb un minut de silenci, no n'hi ha prou amb els llacets roses. El feminisme ha de ser una política transversal, ha de ser una vocació d'acció en tots i cadascun dels aspectes que regeixen les nostres vides, amb la coeducació, amb polítiques públiques que tinguin perspectiva de gènere real, no només vulguin ser assistencials, des del transport, passant per l'urbanisme, els pressupostos, fent formació i informació a totes les persones que de forma pública poden interactuar amb les limitacions i les problemàtiques que ens trobem les dones al nostre dia a dia, especialment amb la violència masclista, garantint un avortament lliure i gratuït, desplegant la llei d'igualtat, efectivament, però desplegant-la de debò, la 17-2015, amb clàusules de paritat en els contractes públics, per començar, amb plans integrals sobre la salut de les dones, d'on surten les malalties de les dones, per què es donen les malalties de les dones, com es tracten les malalties de les dones. Destinem-hi els recursos que no se'ls han destinat històricament. Però sobretot el centre del nostre projecte ha de ser el feminisme, l'alliberament sexual, d'identitat i de gènere com a motors absolutament de canvi. I en aquesta república que volem construir, que volem bastir, entre totes serà imprescindible destituir totes les relacions de poder i tots els privilegis. I ho haurem de fer nosaltres perquè ningú no ho farà per nosaltres. I en això, i ahir ho deia el professor Grossfogel, hi ha un paral·lelisme entre les relacions de poder. El qui té els privilegis mai no els veu i mai no està disposat a cedir-los. No? Hi ha una frase que ho resumeix molt bé, és una acadèmica. Cap esclau ha guanyat la llibertat apel·lant a la moral de l'amo. El que s'ha de fer és organitzar-se, el que s'ha de fer és desobeir, el que s'ha de fer és unilateralment guanyar, conquistar els drets i finalment la llibertat. Doncs aquí, tant la societat catalana, que tenim un repte el pròxim 21 de desembre, com les dones, hem de ser les úniques i exclusives subjectes de la nostra absoluta emancipació. El panorama d'aquestes eleccions és injust, és desigual, és il·legítim, és un embat contra els nostres anhels de constitució, polítics, és absurd, estan les cartes marcades, ho sabem, i ho lluitarem igualment. Des d'una perspectiva feminista, he de dir que davant d'aquests comicis electorals, les feministes estem francament preocupades per la pujada, sembla, diguéssim, plausible de partits com Ciutadans, per exemple. No? No només com a classe treballadora, que això ja genera una preocupació, no només com a poble català, que també genera una altra preocupació, sinó a més, com a feministes, hem d'estar terriblement preocupades per l'ascens de partits com el de la senyora Arrimadas als propers comicis. Pot semblar paradoxal que l'únic partit que demana que sigui presidenta una dona sigui tan profundament masclista. Només us posaré uns exemples perquè veieu el calat de masclisme recalcitrant que hi ha a les files de Ciutadans i que de cap manera podem deixar que el 21 de desembre s'apoderin de més espais de representació, perquè ja només ens faltaria això. Unes quantes perles d'aquests senyors. El portaveu de Ciutadans, el Coi, en un ple, no casa seva, en un ple, va trobar que es va veure amb cor de fer broma sobre la violació. Sobre la violació, feia una broma en què una noia representava que li havia agradat una violació. Gravíssim, absolutament gravíssim. El senyor Arcadi Espada, un dels fundadors de Ciutadans, el 7 de novembre, va dir que celebrava una absurda manifestació contra la violència coneguda de gènere. No? Ciutadans en diferents ocasions i en diferents
amb diferents declaracions, han propugnat equiparar la violència masclista amb la violència feminista. La violència que és com, feminista inexistent absolutament, que contradiu absolutament totes les dades i tota l'objectivitat del món, doncs ells decideixen que la propugnen. No sé si us sona el senyor Toni Cantó i la seva defensa aferrissada de les denúncies falses de violència masclista, unes informacions que evidentment es va inventar i que després doncs, es va haver de menjar amb patates. No és una bona notícia per les dones, no és una bona notícia per les dones que Ciutadans pugi. Per això, des d'aquí i amb la perspectiva feminista des de la candidatura d'Unitat Popular, hem de demanar que no hi hagi ni un sol vot feminista a Ciutadans, ni un sol vot feminista a Ciutadans. Des d'aquí, si us plau, és molt important que partits que bromegen, frivolitzen amb la violació, amb la cultura de la violació, que bromegen amb els drets de la meitat de la població, que fan gala del seu masclisme recalcitrant, siguin castigats. És importantíssim que siguin castigats pel conjunt de la població catalana i dir que nosaltres això no ho tolerarem. Ni un sol vot feminista a Ciutadans. Simplement, i per acabar, fem extensiu aquesta demanda dels vots. Votem en clau feminista, votem a les candidatures que porten el feminisme de forma transversal. Construïm una república per totes i des de totes, on hi capiguem totes, que sigui inclusiva, que sigui real, que sigui des de les dones i per les dones, però també per tothom, que no estigui feta només amb la mirada del 50% de la població. El 21 de desembre, dempeus pel feminisme, alegre i combatiu. Visca la Unitat Popular, visca la lluita feminista, visca la República!